Abans de començar m'agradaria fer un breu resum del que ha anat passant durant anys en aquest sector per entendre l'ordenació que definitivament avui presentem en aquest ple. En efecte, hi ha un planejament aprovat des de l'any 2000 en el desenvolupament que ja preveia el Pla General, i en aquest pla parcial es preveia un sistema d'expropiació que no ha pogut ser assumit al llarg de tots aquests anys, atesa les dificultats econòmiques que suposava tot l'import que hagués suposat aquesta expropiació i el desenvolupament d'aquest sector. Donat aquesta dificultat, que el propi pla parcial ja ho deia expressament, que era inviable, s'ha anat treballant durant anys, des del 2003, propostes per fer-lo viable. En el 2003 es va treballar dintre dels serveis una proposta en la que introduïa el teixit d'habitatge. Aquesta proposta finalment no va tirar endavant, per propis serveis ja van també veure que es produïa un fort impacte pel barri. També va haver-hi un avanç de pla de modificació el 7 de novembre del 2006 que introduïa també aquest teixit mixt residencial i terciari i coordinava amb un sector discontinu el camí del mig. Aquest avanç tampoc no va poder tirar-se endavant degut a la negativa veïnal i també que el sector immobiliari va començar ja la davallada i es va preveure que no es podia tirar endavant. També com a destacar que en aquest sector inclús va haver-hi un pla director en relació a una àrea residencial estratègica a febrer del 2008 que preveia inclús la implantació de més de 800 vivendes. També aquest pla director va ser tirat enrere i no va prosperar. Com tots sabem, degut especialment a les dificultats dels timings en relació a les expropiacions, especialment la zona verda dels Garrofers, es va posar sobre la taula en aquest ple el 18 de juny del 2012 la suspensió de les llicències per estudiar aquest sector i d'una forma, durant aquest temps, presentar un planejament que atengués a totes les circumstàncies de les dificultats d'aquest sector i les actuals. Amb aquest espírit és amb el que s'ha treballat, hem treballat tots conjuntament amb el tema del sorrall i el que avui es presenta és un planejament que bàsicament retorna al Pla General en quant a l'edificabilitat. Bàsicament l'amplia molt poquet, estava previst el 0,21 i ara és el 0,25. Retorna al Pla General en quant als usos previstos, terciari i serveis, i hi ha uns canvis en relació a l'extensió d'aquest aprofitament. En efecte, aquest aprofitament el que marca és un teixit productiu pensant en les demandes actuals, en generar llocs de treball i en donar a Mataró també el caràcter de capitalitat de comarca que necessitem i que ja hi estem. També es busca en aquest planejament donar cobertura a les necessitats del barri conjuntament amb endreçar i sobretot, insisteixo, propiciar que aquest mercat i aquestes possibilitats d'implantar-se allà usos terciaris i comercials que puguin incentivar aquests inversors perquè puguin entrar i venir a Mataró i endreçar aquesta entrada. També és molt important endreçar aquesta entrada de Mataró als entorns de l'equipament esportiu important que tenim a la ciutat, resoldre també les problemàtiques d'aparcament amb la mesura de lo possible i generar pels usos que també es proposen implantar i també i molt especialment resoldre d'una manera, entenem que definitiva i gratuïta, l'expropiació de les zones verdes de la Ronda Bellavista coneguda com els Garrofers. També s'intenta amb molt d'estudi per part dels tècnics de la casa que les noves edificacions mantinguin al màxim no només aquesta zona verda, sinó també la idea de
uns espais lliures que facin una connexió del Turó de Cerdanyola com un corredor fins a Can Palauet. S'ha estudiat molt intensament el tema de la viabilitat econòmica per procurar que efectivament aquesta transformació i aquest canvi en aquest sector sigui possible, que hi hagi inversors que ho puguin assumir perquè puguin compensar aquestes inversions. S'ha estudiat de forma molt acurada aquesta viabilitat econòmica i, en definitiva, es reserva també uns espais pels equipaments que doni aquests serveis al barri, que també són necessaris, i, en definitiva, insisteixo, es presenta un planejament amb dificultats. No ningú se li escaparà que un planejament que des de 1996 i després un pla parcial del 2000 no ha pogut tirar endavant és perquè té unes dificultats terribles, tant topogràfiques com de necessitats del barri, com d'espais verds que es poden garantir, equipaments, i tot això comporta totes aquestes dificultats que hem vist que durant els anys lamentablement no s'han pogut tirar endavant d'alguna manera. Per tant, això és el que es presenta, aprovació, insistint que és una aprovació inicial. S'ha treballat també amb els consells territorials i, repeteixo, no exenta de dificultats per moltes qüestions, no només econòmiques sinó també jurídiques, però es presenta amb la intenció, com hem anat treballant durant mesos, amb la intenció que puguem tirar endavant aquest sector.